Els esperxats de l'Estany han tancat la temporada amb un bon regust de boca. Segons ha explicat el cap de colla, Eduard Mir, han aconseguit assolir la majoria dels objectius que es van marcar a l'inici, com la revalidació dels castells de 7. Concretament, han consolidat els castells de 3 i 4 de 7 i de cares al segon tram de temporada, que començarà el 10 d'agost, els volen tornar a portar. A més, també volen estrenar nous castells com el nou de 6, però per poder dur-lo a terme necessitarien més gent a la colla. El nou de 6 és un castell molt ample que encara no hem assolit i necessites una 120a de castellers actius que et vinguin a assaig i que et vinguin a l'actuació. El cap de colla dels Esperxats ha explicat que aquesta ha estat una bona temporada en la que també han comptat amb nous castellers. A més, recorda que per afegir-se només cal assistir als assajos, que són els dimarts de 7 a 9 del vespre i els divendres de 8:45 a les 11 de la nit. Estem en un moment que tothom està supermotivat, les coses van sortint, va entrant gent nova, la gent es sent molt a gust, per tant, animem a tothom que vulgui venir a provar-ho. I que no només fem castells, sinó que ara fem assaig a l'aigua, d'aquí res farem una caminada, perquè tenim una secció que és Esperxats per la muntanya, i això, que la gent es senti oberta a venir, que hi haurà lloc per tothom. Els Esperxats de l'Estany van començar les vacances d'estiu aquest cap de setmana passat amb un assaig públic dins l'Estany de Banyoles, una tradició de la colla. Reprendran els assajos el 10 d'agost per preparar l'actuació que faran el dia 17 a les festes d'agost de Banyoles.